Per què m'heu portat aquí? No podia deixar que us matessin. Però jo sóc un perill per Arendelle. Que vingui l'Anna. L'Anna encara no ha tornat. Només heu d'acabar amb aquest hivern i fer tornar l'estiu. Sisplau. Que no ho enteneu. No puc. Els heu de convèncer perquè em deixin marxar. Faré tot el que pugui.